capaços d'utilitzar aquestes noves tecnologies per millorar la comunicació entre els diferents agents del món de l'esport, explorar quines són les necessitats, per un costat, del nostre propi sistema esportiu i, per altra banda, conèixer què està passant portes enfora, què passa arreu del món. El que hem fet ha sigut bàsicament un estudi de quines són les tendències que ara mateix hi ha dintre del món de l'esport. El contacte amb altres associacions sempre és enriquidor per tots. És d'una gran importància per nosaltres per seguir creixent i per anar mantenint les nostres activitats. La comunicació és una mica el que ens manca, saber el que fa del costat per poder entre nosaltres ajudar-nos. I que junts es poden trobar solucions que poden ser útils per tots, no?